El 2016 és l'any de la cronificació de les desigualtats, la precarietat i la pobresa. Mentre que el PIB dels rics ha arribat a nivells del 2008 i, per tant, tenen el mateix nivell que tenien el 2008, nosaltres tenim el 14% d'atur en aquests moments que en el 2008 teníem el 8. Per tant, aquesta és la situació que ens trobem i a sobre amb una inflació de l'1,5%. Per tant, si ens havien retirat els salaris, a sobre encara perdrem poder adquisitiu. El 2017 és l'any de les mobilitzacions i de les mobilitzacions indefinides. Si a la COE no hi ha acord d'increments salaris i el Partit Popular no situa a les derogacions de la reforma laboral, nosaltres iniciem el procés de mobilitzacions indefinides per aconseguir increments salarials i derogació de reformes laborals. Per tant, fem una crida al conjunt de treballadors i treballadores a que el 2017 sigui l'any de la mobilització i l'any de recuperació de drets i salaris.